Avui us parlaré de... Us vaig explicar com em vaig sentir quan vaig tenir dificultats per parlar amb fluïdesa i com ho podria haver resoldre. Espera, què acabes de fer? Acabes de fer la meva introducció. Això no està bé, no s'ha entès absolutament res. Tornem-ho a fer una altra vegada. Hola, bon dia. Em dic Olamide i avui us vaig explicar com em vaig sentir quan vaig tenir dificultats per parlar amb fluïdesa i com ho podria haver resoldre. Tot va començar un dia que tenia que fer una presentació davant de tota la classe. Primerament, quan vaig començar la presentació, em vaig quedar sense paraules. I finalment, després d'una estona quedant-me mirant al públic, vaig començar a parlar el més ràpid possible. I a més, m'entrabancava molt. Em vaig sentir bastant malament i avergonyida, perquè la presentació no em va sortir com jo m'esperava. I com ho podria saber resoldre? Ho podria haver resoldre si m'hagués tranquil·litzat i hagués intentat parlar més lentament. Aquí s'acaba aquest vídeo. Gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi agradat. Adeu!